Per què no aprenem dels músics? Segona educació, amb Salva López. Hola a tothom, benvinguts companys, bon Nadal! Avui és un dia molt especial, a Segona Educació, i com que és un dia tan especial, doncs hem portat una persona molt especial, perquè després us la presentaré. Això és el Segona Educació, acaba de començar, això és Com Ràdio, la millor ràdio al món, i la Segona Educació és la casa dels músics, és una escola camuflada de programa radiofònic on els nostres professors són músics i gent relacionada amb el món de la música que tenen molt i molt a ensenyar, perquè els músics tenen el circuit mental cablejat d'una manera diferent i especial, i això fa que vegin la vida, vegin les coses i trobin solucions molt originals, així que per això portem músics al Segona Educació. Sí, perquè resulta que dels músics es poden aprendre moltes coses, però moltes i moltes, i no estic parlant de música. Els músics que venen al Segona Educació no parlen d'acords, no parlen d'harmonia, no parlen de notes. El que parlen és de les seves vivències i de com treballen en equip i com lideren i com fan aquestes coses que fan, que per ells és una cosa totalment natural i que en canvi per la resta de la humanitat, els que no són músics, són coses que poden inspirar-los a trobar solucions a les seves feines, a les seves vides personals. Així que per això portem músics. I no m'enrotllo més, perquè avui és un dia molt especial, ja ho he dit, i vull començar amb música, i amb una música ben fantàstica que us encantarà, que es diu Under Attack, del musical Mamma Mia! I aquesta veueta tan maca que estem sentint, que està interpretant aquest Under Attack de Mamma Mia, pertany a la Mariona Castillo, a la guapíssima Mariona Castillo. Gràcies. Benvinguda a Com Ràdio, al Segona Educació. Què tal? Què tal? Bon Nadal, eh? Moltes gràcies, igualment.
Gràcies per estar aquí un dia tan remarcat com Un aquest. plaer. Un plaer. El nostre. I la Mariona Castillo és una actriu, cantant, ets moltes coses, una artista integral, podríem dir, no? Això és un gran dilema sempre, Quan Qui- ets moltes qui coses soc, i no saps ben bé què ets i llavors no ho fas res bé, però llavors intentes fer-ho tot bé. És una mica el gran problema que tenim la gent que ens agrada fer moltes coses i especialment la gent que ens dediquem una mica al teatre musical, que hem de saber fer una mica de tot, però hauríem de saber-ho fer tot bé. Tenim una mica aquests problemes. I si a més tens ganes de crear les teves pròpies coses, et lies amb qualsevol projecte que t'aparegui, clar, és una mica complicat. Sí, al final no saps ben bé qui ets ni on pares i dius, mira, tu tira milles, deixa't portar per Però- lo que et vingui de gust Clar, però i ets ja ho feliç, trobaràs. no? Molt feliç. No saps qui ets, però ets feliç, Exacte. no? Doncs ja està, tu. Escolta'm. No? Escolta. No cal saber tant. Prou que bòries, no? Exacte. Molt bé, nascuda a Barcelona, ets diplomada en Performing Arts Music per l'IPA, per Liverpool Institute of Performing Arts. Sona superbé això, no?, en A realitat. que mola. Que és una escola, una universitat fundada per Sir Paul McCartney, Exacte. dels Beatles, Sí, senyor. dels Beatles, que van muntar una escola per ensenyar als seus amics. Sí, bueno, va ser una mica que el senyor Paul McCartney vivia a Liverpool i la seva escola de tota la vida, quan ell havia estudiat de petitó, s'estava caient perquè l'edifici estava abandonat i tal, i va pensar, hosti, vull recuperar aquest Va dir, edifici. jo, que sóc un dels homes més milionaris del món, Per què no invertir? per què no? Totalment, i crec que va fer molt bé, Ha fet una universitat que flipes, està superbé. I és una universitat de música, de teatre, de producció, de totes les disciplines que comporten fer un espectacle en directe, no? Performing Arts. Sí, va ser superapassionant fer això. I quant de temps vas estar allà? Doncs vaig estar... la carrera de 3 anys. 3 anys. Vaig estar un parell d'anys i mig allà vivint i després l'últim any em van agafar per fer Mamma Mia, que és el que acabem de sentir. Uau. Llavors l'últim any el vaig compaginar entre Madrid i Liverpool i va ser un any una mica especial perquè, clar, els meus dies de festa havia de pujar a Liverpool a recuperar classes i després el meu projecte de final de carrera va ser el Mamma Mia, no? I llavors tot plegat va ser una mica... molt intens, però clar, vaig poder al final fer el Mamma Mia, poder treure'm la carrera i va estar molt bé. Uau. Doncs mira, saps què? Ets la segona persona que tenim aquí al programa que ha anat al LIPA. El primer és en Manu Guix. Home. Clar, en Manu Guix va passar per aquí fa uns mesos. Sí, el que passa que el Manu Guix, clar, devia arribar allà i devia dir me lo sé todo, adéu. Bueno, ell va estar un any. Sí, ell va estar un any, sí, clar, jo vaig arribar i tot m'anava gran. Uau. No? Clar, jo no sé exactament com ho va viure ell, però jo vaig flipar, vaig anar molt joveneta, a Ell més. va flipar molt, Aquí al programa ens ho va explicar. Sí, no, estava com Sí. molt content, però clar, o sigui, salvant les distàncies amb el Manu Guix, que jo l'adoro, clar, realment... Bueno, has treballat amb ell, també, no? Sí, per sort, sí, Molt bé. va ser un gustàs. I això, i realment marxar tan jove i afrontar-te a una nova ciutat, a un nou idioma, a una gent tan bona. Jo el que vaig flipar més és que de cop arribar allà i Al ser nivell, la patata de la classe, no? Però normalment, jo què sé, estàs acostumat a anar-te'n sortint a les escoles d'aquí i tal, de cop arribar allà i que tothom et doni 10.000 patades, és una experiència d'ego cap avall que jo crec que és molt interessant És molt. i que tots hi hauríem de passar una mica per afrontar els entrebancs així que ens trobem amb la nostra professió. Molt bé. Va molt bé tenir l'ego una miqueta més avall. L'hem de matar, l'ego. Matem-lo. Jo crec que sí. El que Saps passa que, clar, tenim una professió també que ens hem d'ensenyar tant i hem de lluir tant i tot això, que és una línia molt fina entre estar molt segur i moltes ganes de mostrar-te i alhora que l'ego no se't mengi fent males passades. Estic pensant que les cultures mesoamericanes, ara fliparàs, no? Resulta que a l'ego, saps com li diuen a l'ego? Com? Li diuen el paràsit. Ah, tela, Sí. És com un bitxo, com un alien que tenim a dins, Ens que fa ens molt mal. controla i ens domina. I clar, quan aconsegueixes tu dominar-lo amb ell, llavors, Sí, llavors comences a disfrutar, sí, totalment. Però és veritat que al món de l'artisteu així sempre es diu que hi ha molts egos, els músics. Hi ha gent que té molt ego i gent que té molt poc ego i té molta consciència d'això. El Manu Guix, per exemple, és una de les persones que sempre parla d'això, que hi ha molts músics que són... Bueno, que l'ego se'ls ha menjat amb ells, no? Sí. I que s'ha de ser molt humil i que així és com s'aprèn més. Sí, sobretot molt conscient, perquè també la falsa modèstia a vegades és una mica xirriant, no? O sigui, si tu ets bo, ets bo. Ets bo i punto, nen. No? I ho has de portar com amb alegria i, no? I, bueno, seguretat i tal. El que passa que a vegades, precisament, quan has de galardear dels teus talents, senyal de que no els tens tan afiançats, no? Ja és allò de dime de què presumes i te diré de lo que careces. Exactament. Molt bé, escolta'm, i al LIPA vas treballar perquè, clar, el Manu ens explicava que allà pel matí estava tocant amb una banda de heavy metal, a migdia estava amb una banda de soul i a la nit estava amb una banda de jazz i, clar, allà estava tocant tots els pals, no?
Sí. Era així? És meravellós. Jo el que recordo més del LIPA, que precisament va ser el que més em va costar, perquè jo esperava anar-me'n a Anglaterra, no? Com el somni de tota la vida. Començo a les 8 del matí, acabo a les 6 de la tarda i he fet tot el dia classes i m'ho donen tot mastegat i tal, no? Com l'escola de fama. De cop arribes allà i et diuen, mira, això són les instal·lacions, faràs una classe al dia, o de cop l'endemà tindràs 12 hores de classes i d'assajos i tal, però era com tot molt... No és que fos caòtic, sinó que tu t'havies de fer la teva pròpia carrera. I això em va ensenyar molt a triar realment el teu camí. No és sortireu 10 fotocòpies de la classe, que tots sereu iguals i a partir d'aquí ja us espavilareu quan acabeu de la carrera, sinó que tu tens aquest talent, tens aquest espai, aquests profes i aquests companys, aprofita-ho, adeu, saps? Que I clar, interessant, Mariona. Això crec que és el puntasso de l'escola que jo crec... Bueno, jo no ho he vist enlloc més, que normalment aquí és com tot... No, és així, és això... Tots heu de passar pel mateix camí exacte. i tots heu d'acabar... Acabes amb una promoció de 60 músics que tots fan el mateix i en canvi aquí és com el teu talent és aquest, doncs potencia això en concret, el que et fa diferent, no? Uau. I això era molt interessant perquè en realitat jo crec que hi ha lloc per tots en aquesta professió. O sigui, és com si fos un gran cel, no? I que tens com molt espai per moltes estrelletes diferents. Però clar, si tu en una formació de 3 anys intentes que 60 persones encabir-les dins d'un mateix rol, llavors es converteixen en competència, no? Si tu potencies el talent de cadascú individualment... La singularitat de cadascú, no? Saps en què m'estaves fent pensar? Ja saps que jo tinc la mà trencada pensant en termes d'empresa i organitzacions, no? I m'estaves fent pensar en els departaments de recursos humans de les empreses, no? Normals, que tracten de gestionar el talent. Llavors el que fan és fan una anàlisi de quines són les teves habilitats. I saps en quines es fixen? En les que tens bones o les que no tens bones? Tu què diries? En les diferents? Es fixen en les que no tens bones. Uh-huh. O sigui, les que tens bones, molt bé, vale, no són un problema. Per tant, no ens ocuparem. Ens ocuparem de les que tens per sota de la mitja. Llavors es dediquen a formar la gent per posar-los a la mitja, que és on hi ha la mediocritat. Clar. I en canvi, veus, al LIPA el que fan és el contrari, és dir, tu en què brilles? Tu què se't dona bé? Doncs hem ajudar-te aquí perquè brillis al màxim possible, no? I destaquis allà, no? Sí. Llavors cadascú és cadascú i ajuden a perquè m'has explicat, no? Jo he entès que expliquen a que cadascú desenvolupi la seva singularitat, sigui com sigui. Si tu tens la mà trencada ballant i cantant i tocant el piano, doncs fes això. Sí, absolutament. No t'obligarem a aprendre violoncel perquè, clar, considerem que tots han de saber tocar violoncel, no. Exactament. I això es notava molt a les proves, no? Perquè les proves d'accés eren molt difícils i realment, o sigui, tu, per exemple, agafaves i et posaven en un grup, en una banda de... Bueno, construïen amb tots els aspirants, combos, no? Sí, construïen un combo i deien, vale, tens mitja hora, tens una lletra, quan torneu porteu una cançó feta, no? Llavors, clar, no només valoraven les qualitats com a cantant o com a músic o de teoria musical, sinó el treball en equip, la iniciativa que tinguis, la creativitat, i jo crec que agafaven gent, sobretot, que no fossin apalancats de dona-m'ho tot fet i jo ja, no sé. I és això, o sigui, buscaven gent, suposo, que per iniciativa pròpia volgués sortir d'aquesta mediocritat i volgués fer coses a la vida, saps? No només vull saber moltes coses, sinó que vull fer-les. I això es notaven els companys, que tots eren... Bueno, tenien una fam de millorar. Mariona, m'estàs fent venir unes ganes d'agafar un bitllet d'avió i anar-me a Londres, que no puc perquè tinc una vida aquí molt sofisticada, no? No puc. Però me n'aniria, si em pogués agafar 3 anys sabàtics... No, 3. Marxaria cap allà. Escolta'm, la xerrera és meravellosa, però la música també. I llavors vull sentir més música teva. Vinga, va. Perquè, clar, he disfrutat molt amb el primer tema, que era Under Attack, no? Llavors ara tenim una cançó preparada, que és del musical Què? Val? Quina és aquesta cançó que sentirem? És una cançó que es diu Crec. Clar, el Què és un musical que vaig fer fa un parell d'anys, la música del qual és de Manu Guix. És del Manu Guix. Va sortint a la conversa, trobo que igual l'hauré de tocar per fer un cafè. És d'aquí de la casa, és de la cova, saps? I va composar aquest musical meravellós i aquesta és una de les cançons que cantava el meu personatge, que és molt bonica. Molt bé, doncs endavant. Serveix queixar-se, tot és complicació. I no traurem les taques de corrupció.
il·lusió. I qui diu que està bé, que és el mal, que és el bé, i qui diu que s'ha de fer. No trigueu, no mentiu, no crideu, no sentiu, i qui diu que això és dolent. No m'importa, res m'importa. Ja no hi veig, ja no hi veig, ja no hi crec, i crec, i crec, i no m'importa, res m'importa. Ja no hi veig, ja no hi veig, ja no hi crec, i crec, i crec, i crec. No, no, no. I ja no tinc més gana, menjar no té cap sentit. I no puc ni llevar-me, em costa dir-vos que sí. Ja no hi veig, ja no hi veig, ja no hi crec, i crec, i crec. I qui diu que està bé, i qui diu que està bé, i qui diu que s'ha de fer. No m'importa, res m'importa. He perdut la memòria. És que no m'importa, res m'importa. Ja no hi veig, ja no hi veig, ja no hi crec, i crec, i crec, i Quina cançó més espectacular, no? Manu Guix, què vols fer-hi? Manu Guix, amb la veu, a través de la veu de Mariona Castillo. És molt Fixa, bonica em aquesta salten les cançó. llàgrimes. És molt bonic, realment. En el que hi ha cada perla de cançó que realment val la pena recuperar aquest disc i escoltar-lo perquè, bueno, es va quedar a gust el Manu. amb Es aquest va quedar espectacle. descansat, no? Sí, sí, sí. I nosaltres també de fer-lo. Escolta'm, i com és treballar amb un, per exemple, en el què, no? En aquesta companyia, com és treballar amb una companyia així? Clar, és que et podria explicar tantes coses, que va ser molt excitant tota aquella època, no? Va ser molt emocionant. Clar, d'entrada treballar amb el Manu, que era com, clar, nosaltres estàvem als assajos i ell deia, bueno, aquí fareu això, i nosaltres així, Saps? Mira, xaval! O sigui, impressionant, impressionant. Cantar les cançons del Manu va ser, o sigui, el luxe màxim. I després, clar, va ser molt divertit perquè va ser una companyia molt jove, que ja ens coneixíem alguns. Clar, va ser un bullicio allà d'emocions molt xulo. I fer un espectacle de creació sempre és molt emocionant, no? Hi havia energia. Hi havia una energia molt, molt potent, molt potent. És molt interessant que hi hagi energies, perquè aquesta energia li podríem posar nom? M'ho deixes intentar? Sí, Entusiasme. sí. Sí, sí. Que Sí, sí? molta gent que venia a veure l'espectacle que realment o sigui, podia criticar més una cosa o una altra i estar més satisfet o apreciar més el que havíem fet, però tothom coincidia que amb això. Diu, és que tenia una energia que no es pot explicar. I és que jo veig vídeos i coses d'aquell moment i a tots ens brillaven els ulls d'una manera. No era una feina allò, era molt més que això. O sigui, estàvem tots... Ens hi anava la vida en aquell espectacle. I això es notava, inevitablement.
Mira, fa poc han publicat una entrevista al Paul McCartney, precisament, a una revista que es diu This is Rock. I a Paul McCartney hi ha un titular que diu: la gent em diu, és que vosaltres treballeu molt dur. I jo dic, no, nosaltres no treballem, nosaltres toquem. Boníssim. I això em recorda una dita molt maca que diu: busca't una feina on disfrutis i no hauràs de treballar ni un sol dia més de la teva vida. Meravellós. No serà feina, o sigui, per tu serà disfrutar, no? Absolutament. Sí, tenim com una mena de conflicte, crec jo, amb aquest tema també, els que ens dediquem a allò que ens agrada. No? Perquè ho hem com de dignificar i dir, no, això sí que és una feina i no sé què, ho hem de defensar com de cara al món, no? Perquè quan dius que ets músic i diuen, bueno, sí, però ja està, però què més? Tu disfrutes tot el dia. Exacte, la gent ho desprècia una mica perquè tenim associat que treballar ha de ser algo com un patiment. Exacte. Per què passa això, Mariona? Ostres, perquè hem arribat a un saps punt que molt només el 2% de la població, només el 2% es dedica a algo que li agrada? Sí, ho vaig llegir l'altre dia, oi? Va sortir a la premsa. És molt només poc, el 2, això. Clar, llavors que hi ha una gran massa de gent molt frustrada amb la seva professió. I tu pertanys a aquest 2%, eh? Soc tan afortunada. Però no ho diguis, Bueno, afortunada i és algo que tries també. O sigui, hi ha una part de responsabilitat que, evidentment, hi ha un moment que dius, bueno, aposto per això o no? I jo no sabria viure sense això, realment. No podria estar fent una feina en la que no crec. Inclús dins la professió hi ha molta gent que tria coses que no li satisfan. O sigui, no només és em dedico a això o no em dedico a això, i faig, jo què sé, estic en una oficina o el que sigui, sinó dins mateix de la professió moltes vegades ens costa dir que no a feines per necessitat o com que és tan inestable la nostra feina, no? I si no em surt mai més res. I jo realment soc, i potser del 1% de gent que no només es dedica a lo que li agrada, sinó que dins de lo que li agrada tria exactament coses que li fan molt de plaer fer-les, no? I en les que realment crec, és que no podria estar en un escenari fent alguna cosa en lo que no crec. Fantàstic. Sí, això, clar, dona molt de gust i molta por, no?, de dir, ara dic que no això i què passarà, no? Però realment jo crec que la vida t'ho agraeix al final i et dona recompenses. Bueno, és això dels autònoms, no? Al final, tu ets una emprenedora autònoma, no m'imagino, i és, clar, pensa que quan parlem d'autònoms pensem en persones que, doncs, l'electricista, saps, el lampista, tots aquells que són autònoms, no? I clar, els autònoms depenen de si mateixos, no? I llavors, l'altre dia parlava precisament amb en Pep Prats, que és un director de corals molt conegut d'aquí, català, i que a més està molt internacionalitzat, perquè es passa la vida viatjant. Ara, fa poc que estava a Colòmbia, no va poder venir a un lloc que l'havia convidat, etc, perquè sempre està viatjant, no? I el Pep Prats em deia això, deia, clar, pensa que jo sóc autònom, i fa por, és que això mateix que m'estàs dient tu, fa por dir-li que no a alguna cosa, perquè de vegades dius, i si dic que no i no em torna a sortir, perquè clar, depèn del que et va venint, del que la vida et va portant, no? Llavors, clar, si tu fas molt bé aquesta feina d'ara, doncs això despertarà l'atenció d'altres llocs i et vindran a buscar per altres coses. Clar, i si tries una cosa i la cagues, no? I dius, ostres, resulta que això, aquest espectacle o aquest el que sigui, no estarà ben gestionat i no podré brillar i no tindrà èxit i l'haurem de cancel·lar al cap de 2 setmanes. Què passarà? Llavors és aquest patiment de l'autònom que, bueno, diguem que és l'altra cara de la moneda d'aquesta felicitat de dir, bueno, em dedico al que m'agrada i... Jo realment confio en que si tries les coses per intuïció, que dius, això no sé ben bé per què, però ho he de fer, independentment de si va bé, de si té èxit, de si brillo o no, alguna trauré de bo. I ho fas amb confiança, i ho fas com molt... Bueno, com amb una passió extra que fa que inevitablement acabis brillant o t'acabi portant alguna bo. Jo crec que el que és una mica més arriscat és dir, bueno, vaig a fer això, que me la pela bastant. Amb la boca petita, no? Sí. Has dit una paraula màgica. Jo és que ja saps que jo vaig... Clar, és que els músics i els artistes, clar, no diuen unes coses amb molta naturalitat i en realitat esteu dient coses supertranscendentals, no? Has dit la paraula confiança. Clar, resulta que podríem fer programes sencers parlant de la confiança, no? Perquè, clar, la confiança també té una component d'esperança, que és una paraula també que tothom coneix, que poca gent en parla. T'has adonat que poca gent en parla de l'esperança, de tenir esperança i tal? Oi que socialment s'utilitza poc aquesta paraula, no? Per què? Jo crec que està vinculada a la paraula confiança, també. I clar, estem vivint una època de poca confiança. Clar, tot va malament, les finances van malament, els bancs, no sé què, les feines, tens una feina i et fan fora, llavors la parella, et cases i al cap de 6 mesos te separes, llavors hi ha com poca confiança i, per tant, poca esperança, no? Potser per les persones, això és més així per les persones que tracten de planificar molt les coses i la seva vida, no? En canvi, les persones que viviu més el dia a dia i viviu més de disfrutar molt el moment ara i de tenir esperança i confiança en que si ho fas molt bé ara, doncs inevitablement vindran més coses bones, no? Sí.
Jo intento viure així, la veritat, perquè he anat aprenent, o sigui, tota la vida que he intentat tenir-ho com tot molt controlat dins d'aquesta mateixa professió que és tan inestable, jo intentava, no, però això ho has de fer perfecte, allò ho has de tenir aquí, no sé què, ben endreçat, i has de tenir un títol, i no sé... No, com tot super... Cada cosa en el seu lloc, sí. I de cop ara m'estic intentant desprendre una mica de tota aquesta creença de que com més controlat millor i deixant-me una mica més portar per lo que hi ha en realitat. I això crec que dona molta confiança, que és no intentar planificar tot com sortirà, perquè en realitat mai surt com tu planifiques. Per tant, un cop has assumit això i et tires al buit de vale, no tinc ni idea de lo que la vida em portarà, doncs venga, jo me dejo llevar i ja estarà, no? Això al final, quan vences aquesta por, et crea molta confiança, que és de dir, vale, el que hi hagi ho agafaré, tal com em vingui, ho entomaré millor o pitjor, però faré una cosa més o menys així, ho agafaré, ho modificaré, i vas fent. Mira, m'estàs fent pensar, m'has fet recordar dues frases cèlebres. Una és d'en Marc Aureli, l'emperador Marc Aureli, vale? Que va deixar, era un home molt, molt intel·ligent i va deixar escrites moltes coses. I una de les seves grans frases va ser: què pot ser millor per un home que allò que li proporciona el seu propi destí? Que volia dir això, tingues confiança en el que et portarà la teva vida, perquè si tu estàs constantment pensant i planificant i saps, i fent estratègies de jo vull arribar allà i faré així i tal, i d'aquí 10 anys estaré allà i tal, al final et perds, no, pel camí, i el que has de fer és més això que dius tu, no? Entomar més el que la vida et va portant, no? Sí, i fer-ho amb... Clar, jo sempre penso, abans de fer la funció, que faig els meus rituals d'agraïment a la vida per estar on estic i totes aquestes coses hippies que no sé d'on em venen, sí que realment, o sigui, sempre agraeixo el que m'està passant i sempre em comprometo a fer el que faig amb passió i rigor. Saps? O sigui, són dues coses. No només és viva la vida, em deixo portar i flueixo i no sé què, sinó tinc una feina i l'he de fer amb molta precisió. I és molt sèrio, això. No? Així com tota aquesta vessant més bohèmia i més d'intuïció, confiança en l'univers, bla, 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 això està molt bé, meravellós, i també ho tinc, però sí que és veritat que hi ha una part molt disciplinada per poder dedicar-te a això amb tranquil·litat, no? Que és de, em cuido, faig els meus entrenaments cada dia, tant de veu com de cos, no? O sigui, em consciencio per fer la funció que he de fer, em formo amb altres coses... O sigui, realment jo crec que és la combinació de les dues coses, no? De visc amb passió i estic plenament entregada al moment d'avui, intento no fer un mediocritat, intento estar viva amb el que estic fent i alhora tinc una mena de pulsació que em va marcant una mica un ordre per tal de poder fer la meva feina amb precisió, no? Sí, m'estàs parlant de concentració. És a dir, tu et concentres en el que estàs fent i et poses allà l'ànima. Sí. Molt bé, la segona frase, que no te l'he dit encara, és un proverbi hindú que diu una cosa així com: si vols que Déu es diverteixi, explica-li els teus plans. Què et sembla? Boníssim! O sigui, tu ves fent plans. Sí, tu ves fent plans i ja et fotrem. M'encanta aquest! Perquè Déu després fa així, bueno, pues això... Clar, sí, tu explicaves els teus plans. Hòstia, boníssim. Estem passant la vida rient. Molt bé, Mariona, escolta, ens sentim més cançons, perquè tu ara estàs participant en un musical fantàstic que es diu Cop de Rock. Sí, meravellós, m'encanta. Podem sentir, abans de... perquè vull que m'ho expliquis tot, vull saber-ho tot. Vale. Però abans podem sentir ja una cançó? Va, sí, escoltarem Llença't, de l'Axambusto. Llença't. Que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar i a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar veus que les coses no canvien, però ja no és que eres abans. Doncs jo he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc, no vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, que l'instant és únic però repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. I per
tirar. Sento el teu cos ja no para de bategar i diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà. Un llapis mai no dibuixa sense una mà. Un llapis mai no dibuixa sense una mà. Dic Publio Delgado i esteu escoltant Segona Educació. Hola, sóc la Laia Porta i esteu escoltant Segona Educació. Hola, som Xavier d'Otres Trio i estàs escoltant Segona Educació. Hi, y'all. This is Warner Hodges from Dan Baird and Homemade Sin, and you're listening to Segona Educació. Hola, sóc el Manu Guix i estàs escoltant Segona Educació. Hola, soy Morty y estás escuchando Segona Educació. Hi, folks. Dan Baird here. You're listening to Segona Educació. Segona Educació, amb Salva López. Cada matí, quan em desperto, tot el meu món torna a girar. Una cançó que sona a la ràdio em fa sentir com mai m'he trobat. Ja no tinc por, la vida allà fora ens espera. No diguis no, sortim al carrer, deixem dubtes enrere. Com la mà segueix-me perquè jo a cop de rock vull viure. Yeah, a cop de rock, sí, de rock. I de quina mena de rock? Doncs de rock català, perquè aquest espectacle de cop de rock fa un repàs de la història del rock català, no? Sí. Que ha marcat generacions, no? Sí, bueno, explica una història d'amor i d'una banda i de dos pobles diferents de Catalunya i tal, i utilitza les cançons de rock català per explicar aquesta història, no? Ja no és tant que expliqui la història del rock català en si, sinó que s'utilitza... Exacte, utilitza el rock català per explicar una història diferent. Molt bé, i que interessant, no? O sigui, a més a l'escenari surt un paio i toca la bateria i un altre toca la guitarra i és de debò, no, això? Bueno, la veritat és que fem una mica de playback, No, Una perquè, mica. no, perquè els actors han après a fingir, veure. diguem, que... Però clar, o sigui, no pots agafar actors que cantin, ballin i a més toquin de puta mare la bateria, no? Llavors ha sigut com una mena de... Bueno, els músics toquen a baix i a dalt fem una mica veure. Molt toquem. Llavors m'imagino que hi haurà una bateria sorda d'aquelles que Sí, per molts exacte. cops que li donguin no sona. Exacte, però el tio s'ha currat molt per quadrar tots els cops, Ah, sí? Sí. Bueno, això és una altra habilitat, quadrar-ho perquè sembli, no? Totalment. Molt bé, escolta, Marina, i com és un muntatge així? Com és per dins? Explica'ns, perquè clar, el públic arribem allà i al·lucinem amb el que passa a l'escenari, però per dintre com es munta això? És una feinada, és moltíssima gent treballant, no? Seria com molt interessant realment que el públic pogués veure tot el que passa per darrere, perquè, clar, tu acabes veient uns actors, clar, acabes veient 16 persones a l'escenari, més 5 músics al fosso, però clar, hi ha tants tècnics, tanta gent que ha dissenyat el vestuari, tanta gent que ha dissenyat el decorat, les projeccions, la gent que treballa a la sala, la gent que treballa a perruqueria, és tanta gent treballant que és apassionant. I a mi és de les coses que més m'agrada de treballar en un musical tan gran, no? Que és moltíssima gent treballant amb la finalitat de servir aquesta funció i que arribi al públic com Déu mana. No? Uau, amb un sol objectiu, que és admirar el públic cada nit. No? Sí. És molt xulo. I saber que formes part com d'un engranatge, no? Que la teva feina és important com a actor i que en realitat el punt de mira ets tu, però que estàs com suportat per moltes altres peces d'un engranatge i totes són igual d'importants. I em deies abans, Off the Record, que és una empresa molt gran, gestionada d'una manera molt propera, molt familiar. Sí, no? jo això he flipat. Clar, Com pot ser això? Clar, jo he passat per empreses molt diferents, des de lo més casero de som dos amics que intentem tirar endavant un projecte fins a una de les empreses més importants d'Espanya de teatre musical, no? I realment trobar aquesta mena de fusió d'una empresa que porta 30 anys treballant, produint musicals de gran format, de cop que el tracte sigui tan proper i tan familiar, o sigui, jo estic meravellada. O sigui, crec que és de les coses més bones que trec d'aquest espectacle, a part de tot lo artístic, que és molt, Però estic molt sorpresa de com gestionen el tema, bueno, de com ens tracten, com es comuniquen amb nosaltres. Això seria fantàstic, no sé, si poguessis donar alguna pista, perquè clar, a mi m'agradaria que les grans empreses, saps que acaba sent un número, no? I tothom té aquesta sensació de soc un número. I tant.
Són detalls tontos, Com ho poden per fer? exemple, estàs al camerino maquillant-te, preparant-te per la funció i de cop ve un dels de l'empresa, són 3, no? Doncs un dels jefes, entra al camerino, com estàs, et trobes bé, no sé què, i ja està, i marxa, no? De cop et venen un dia i et diuen, mira, com que aquesta setmana ha anat molt bé de públic, us convidem a cava i a bombons per celebrar tots junts que ha anat molt bé. Que guai. No? Com aquesta mena com de detalls, però notes que no ho fan des del seu pedestal, notes que realment només en com et miren ja saps que ets un equip, que no és el jefe i tu treballes per ell, sinó que estem tots junts treballant per una mateixa finalitat. I això és molt sutil, en realitat. És només pel fet de que et parlen de tu a tu. Perquè no et sents en un nivell, sinó que et sents part d'una família. Sí, no? I vaig començar a escriure llavors i anava escrivint temes i quan es va acabar el què, precisament, que vaig tenir com un moment de suspens, va ser allò en plan, ara m'hi poso a saco. Llavors em vaig aliar amb el pianista Ismael Dueñas, que és un pianista de jazz molt especial. Badaloní. Exactament. Amb l'Ismael Dueñas sí. i tant. I és família, més, o sigui, és com molt... Bueno. I això, llavors ens vam aliar per fer aquest disc i vam treure un disc a piano i veu amb tot de cançons que jo havia anat escrivint en els últims 10 anys. Molt bé. I què sentirem ara? Ara sentirem una cançó que es diu No em veus, que és així com de les més dramàtiques, i el que té com de peculiar el disc és que és com una mena de diari personal musicalitzat, no? O sigui, és allò, quan tinc una mena de cosa que m'inquieta o el que sigui, m'assento al piano, faig un tema, i és com si fossin pàgines del diari, no? I aquesta és una de les pàgines. Doncs endavant. Ara no et deixis acovardar pels fantasmes que ronden aquesta nit, que són dèbils i pocs i estan lluny, i és possible que siguin producte dels teus ulls. I deixa'm que et besi els ulls, que et tregui el polsim malvat que els fa cecs, que no et deixa veure-hi ni distingir, i que llepi les llàgrimes que has vessat per mi. Però no t'encongeixis, ara no, que encongit només et veus el malic i el tens bonic, però ja tan apassionant per descobrir. Tens el món sencer i em tens a mi, però et busco i no em veus, et miro i no em veus, et burxo i no em veus. Busco els ulls i no em veus, t'estiro el braç i no em veus, m'hi poso bé i em poses del revés, però tu no ho veus. I et parlo fort i et pessigo el cor i em derrumbo i tu no ho veus. I em recol·loco el cap però se m'està inflant el pap i tu no ho veus. Que maco, Mariona. Gràcies. Que bonic. És màgic, no? Piano i veu. Sí, és que és màgic l'Ismael Dueñas, què vols fer-hi? I ell diria que ets màgica, tu. Que ell diria, no, és la Mariona Castillo, que és màgica. Sou màgics els dos. Gràcies. Mariona Castillo, a part de tot això que ja ets, no? Artista multidisciplinar i tal, i cantant, també ets professora i també ets una emprenedora. Has muntat un centre de creació contemporània que es diu Nunart. Aquí a Barcelona. Explica'ns una mica què és això. Bueno, això és que ens vam ajuntar 5 amics de diferents disciplines, hi ha ballarins, hi ha una fotògrafa, hi ha una actriu i jo. Ens vam ajuntar perquè vam veure un espai meravellós al Centre de Gràcia, que és l'Oratori de Sant Felip Neri, i vam dir, què és això? Aquest espai buit l'hem d'utilitzar com sigui. I us va inspirar l'espai. Molt. Allò sí que és màgic. O sigui, no hi ha dubte. Entres i fas, mare meva, aquí em vull quedar a fer coses. I llavors vam parlar amb els cures que encara hi viuen, els vam fer una proposta
i portem 4 anys instal·lats allà, doncs hem convertit en centre de creació. Tenim 2 sales immenses en parquet, on hi passen entrenaments, classes de diferents coses, residències d'artistes, mostres de treballs en procés, un festival que fem a l'estiu que es diu Nunov, que és un festival de creació emergent de Barcelona, allà en el claustre. Això ha sigut realment com una de les coses que m'ha ensenyat més a nivell de treball en equip, perquè clar, no hi ha lideratge, ens hem trobat 5 amics que ens interessa molt aquest projecte i hem dit com ho hem de fer. Que interessant! Sí, això és apassionant. Uau! Sí, cada setmana tenim la nostra reunió setmanal, decidim com estan anant les coses, cap on ho volem portar, tot per consens. És tota una aventura. Això és un model organitzatiu fabulós. De fet, moltes empreses comencen així, amb l'empenta d'uns amics que tenen una visió, que vosaltres veu tenir una visió, com veu veure allò, veu tenir una visió, no? Què podíem fer aquí? I us va inspirar l'espai, no? Sí. I veu rebre una epifania, un missatge. I llavors hi ha molta gent que munta així, munta una empresa, no? I Apple es va muntar així, Google també, Facebook, va ser d'una altra manera, no? Però al final sempre és un emprenedor, com vosaltres, que té una energia interior que li diu has de fer això, no? I l'organització d'això és difícil, perquè clar, tu has dit, no hi ha lideratge, és a dir, aquí no hi ha ningú que mani, sou 5. No? Sí, és el millor, crec, que m'ha passat en aquest sentit. O sigui, haver de decidir Clar, evidentment porta conflictes, però miraculosament, no sé si és que l'espai ens acompanya en quant a miracles es refereix, no sé què és, o realment que hem fet una barreja estupenda, però realment no hem tingut conflictes realment greus, no? I jo no em puc imaginar un projecte així amb un equip que no sigui aquest. O sigui que hem tingut bastanta sort en la mescla. Però clar, és una cosa que has d'anar elaborant cada dia. O sigui, hi ha un conflicte, s'ha de resoldre. Volem anar cap aquí o volem anar cap allà, doncs hem d'anar cap al mig. No? O sigui, és com una mena de pacte constant i estan passant coses meravelloses. I jo crec que si hi hagués hagut un líder clar, no sé si haguéssim arribat tan lluny. O sigui, crec que el que hem després com a projecte, jo crec que la gent s'hi ha apropat molt perquè nota aquesta mena de cosa tan familiar i tan horitzontal. Això es diu intel·ligència d'equip. Clar, de vegades el líder no és ningú, és l'equip. Ja, exactament. És aquest sentiment de que tots som part d'una cosa, d'una il·lusió, i aquesta il·lusió ens lidera. Sí, això sí. I aquí és molt important la gestió dels egos, allò que parlàvem al principi, no? Ni que ho juris. Ni que ho juris. No, però ha coincidit que no en tenim gaires. O sigui, és d'aquestes coses, no? Gràcies a Déu, perquè si no sí que tindríem aquí... Sí. Ens importa més el projecte que nosaltres personalment, no? I és això. Com que és una cosa externa, ja no és perquè jo, és com per poder dur a terme això que hem de fer, no? I anem tots a una. Uau. Que maco. Passeu-vos-hi perquè és molt guai aquest lloc. És preciós. nunartbcn.com, la pàgina web. Sí, escolta'm. Sí, perquè a més estem en els últims minuts de programa i t'anava a dir, escolta'm, la gent que ha sentit aquest programa, avui és un dia molt especial, ja ho he dit abans, és el dia de Nadal, però la gent que hagi sentit això i s'hagi pogut impregnar de la teva veu i de tot això que ens has explicat, ens has donat lliçons superinteressants, hem parlat de confiança, hem parlat d'entusiasme, hem parlat de com cultivar les singularitats de cadascú en comptes de voler homogeneitzar, que és això que feien al Liverpool Institute of Performing Arts, no? I ara mateix estem parlant d'emprenedoria i de com es gestiona una cosa sense un líder clar, no? On et pot trobar la gent? Deus tenir Facebook, deus tenir coses, no? No tinc Facebook. Facebook no, val. No tinc Facebook. Què tens, llavors? Més difícil, o sigui, és difícil de trobar-me a la xarxa, tinc un MySpace mig oblidat. Jo crec que si algú vol venir a veure, pot venir o a veure Cop de Rock al Teatre Victòria fins al febrer, març o així. També té pàgina web, copderock.cat. Sí, exactament. Allà sí que és molt fàcil de localitzar. Després, passant per Nunart, que també allà al Centre de Gràcia... Nunart has dit que era? nunartbcn.com. nunartbcn.com. I allà hi ha l'adreça, allà estem sempre treballant molt i allà és un altre lloc on ens podeu localitzar. I després, el següent que faré així a nivell professional és un espectacle a la Nau Ivanov, que és un centre també així de creació contemporània d'allà a la Sagrera, que es dirà Tot és fum i que és amb uns temes de la compositora i pianista Clara Peia, amb la qual vaig fer un disc, que és el següent tema que sentirem. I amb el que acomiadarem el programa, perquè se'ns estan acabant els minuts acceleradament, però encara tenim un parell de minuts. Bueno, Mariona, jo et volia agrair molt que hagis vingut un dia com aquest
Gràcies. I tot el que ens has explicat. La veritat és que jo he après moltíssim. Jo també. I, mira, és curiós, perquè molts músics venen aquí a ensenyar i acaben aprenent. Saps què passa? Sí. És que, clar, és que la vida és així, perquè no et pots posicionar en el rol ni d'ensenyador ni d'emprenedor, com es digui, no? Home, jo Alumne. crec que he vist que t'ha agradat especialment la frase hindú, la de Sí. explica-li a Déu els teus plans i el faràs riure. Hosti, és que aquestes frases a mi m'agraden molt. És frase d'escriure en una paret, no? Sí. Perquè no se t'oblidi mai de tu ves fent plans. Però és bastant freqüent que venen els convidats i m'agafen papers i em deixes un moment que agafaré notes i tal, perquè la gent s'inspira amb la conversa. Sí, és que nosaltres també tenim com aquesta mena de cosa així, com més etèria i tal, i també ens va molt bé traduir-ho a termes més pràctics, no? D'això que tu tens, que et penses que és una cosa molt teva i com una mena de visió que tens, té un nom i està estudiat i es diu així. No? I això crec que ens serveix molt, no? Està bé, que tu puguis fer el link amb alguna molt més palpable. Més físic, sí. Saps què passa? Que a més, jo, el leitmotiv del programa també és que deixem parlar els músics, deixem que s'expressin, perquè normalment els músics, quan els portem a la ràdio, els fem tota mena de preguntes, però molt pautades, de, bueno, i el teu últim disc com és, i el següent com serà, i tal, i aquí què volies dir amb aquesta cançó? I aquí, en canvi, és, no, però escolta'm, i tu de la vida què penses, no? I els aprenentatges i tal, no? Així que és un espai també on els músics us podeu expressar. I podeu parlar i dir el que... Bueno, aquí fent el cafetonet, jo he estat aquí com si estigués a casa meva fent un cafè i coneixent-te un rato. Doncs mira, doncs igual, saps? D'això es tractava, no? Que et sentissis a gust i que es poguessin ensenyar. Perquè, més, per ensenyar, que és una manera d'aprendre, has d'estar tranquil i concentrat i sintonitzat, no? També, i necessita una mica de sincronia, no? No es pot ensenyar... Saps què dic jo? Sempre, abans es deia, la letra con sangre entra. Saps? Ostres. I jo dic, no, la letra con música. Muy buena esta! Entra molt bé, entra molt millor en música. I tant. Sí, molt bé, doncs escolta, Mariona, llavors aquesta última cançó que sentirem és, com es diu? Es diu Vols volar i és del disc de... Jo sí, vull volar. Vamos! Sí, com ho fem? Pues escoltant aquest tema, a veure què tal. I què és? És un tema d'un disc que es diu Declaracions, de la Clara Peia, que va musicar 11 poemes de l'Amadeu Vergés i va utilitzar 11 cantants diferents. En aquest disc hi ha la Sílvia Pérez Cruz, la Vicky Penya, la Miranda Gas, l'Helena Gadel, etc. Es va rodejar de cantants així que dius, ole. I tu, clar. I jo, gràcies. Clar. I això, i va treure aquest disc, després n'ha tret un altre, més declaracions, que és en la mateixa línia, però més declaracions. Amb 11 cantants diferents, més noies cantant temes de l'Amadeu Vergés i d'ella mateixa, i d'això en farem un espectacle a l'abril. Molt bé. Amb coreografia, fotografia, serà una cosa molt multidisciplinària i molt potent. Fantàstic, doncs estarem pendents de quan és això per venir-te a veure. Ojalà. Mariona Castillo, ha sigut un plaer immens tenir-te aquí. Amb nosaltres hem après moltíssim i ha sigut superagradable. A més, la música ha sigut fantàstica. Bien, gràcies. Així que res, ja ens hem de despedir. I res, us recordem que al blog del programa, on podreu veure aquest programa, també podreu veure les imatges, perquè es fa en Ràdio Visible, podreu veure com de guapa és la Mariona Castillo. Gràcies. És http://comradioblogs.com/segona educació. Moltíssimes gràcies i bona. A vosaltres, un plaer. Vols volar, s'obriran els núvols dels cels, vindran els estels a trobar-te, s'esquinçaran les meves entranyes, em falta l'alè. He perdut del tot, tu no hi guanyes res, ja no hi queda llum i vindrà cosint-te l'ànima grisa quan no et quedi fet, quan la pell s'ha mort, és el teu destí, qui vindrà avui a desfer-me el llit per no ser de nit, i la lluna on és, i els llençols humits, els petons desfets, on són els amics quan no es pot dormir, sé que no estic bé, vull marxar, aniré per tots els carrers buscant pels cafès a trobar-te, m'obrirà les venes del cor la teva navalla, t'has tacat les mans, ja no em queda res, tens la meva sang, qui vindrà a tenir aquesta mà quan ja estigui mort, ja no vull petons ni penediments, qui vindrà a obrir-te els ulls un
Vens amb mi.